Els fets tingueren lloc en aquest xalet situat a una de les zones més exclusives de Mallorca i dotat amb un important sistema de seguretat. Eren les 11:30 del vespre del dilluns i a l'interior de la casa hi havia la propietària i una treballadora. Segons la Guàrdia Civil, els assaltants, que segons el testimoni de les víctimes eren el Manco 3, entraren per una finestra i anaven amb la cara coberta per evitar ser reconeguts. Deixaren incomunicades les dues dones i només quan se n'anaren, la treballadora va poder pitjar el botó de l'alarma. La policia local d'Andratx va ser la primera en fer acte de presència al lloc dels fets. En arribar trobaren a la propietària de la casa amb les mans fermades, importants cops a la cara i ràpidament donaren avís al 061. Els sanitaris traslladaren la dona de nacionalitat russa a l'hospital de Son Espases. La policia judicial de la Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació. Els assaltants s'endugueren joies i doblers en metàl·lic.